Benvinguts i benvolgudes, jo sóc la Gina Driéguez i seré la vostra professora en aquesta assignatura d'una passejada per l'imaginari medieval al món fantàstic. Faig aquest vídeo per presentar-vos breument l'assignatura i animar-vos a matricular-vos perquè puguem fer junts aquest curs, que són unes 6 sessions que treballarem diversos temes d'aquest món fantàstic de l'imaginari medieval. Entenem nosaltres com a imaginari d'una societat aquell conjunt d'idees que ens creen un món tan real com fantàstic que ens permet apropar-nos per entendre millor aquesta societat. Per l'edat mitjana és molt interessant treballar d'aquesta manera perquè és un món que ens ha arribat, és un món que ens és molt llunyà i que ens ha arribat més a través de tòpics que a través de realitats. Llavors, amb aquesta assignatura també intentarem trencar una miqueta aquests tòpics i apropar-nos d'una altra manera al món medieval per comprendre'ls millor i acabar amb aquests malentesos i aquestes distorsions de la realitat que tenim. Si us sembla, us ensenyo mínimament el PowerPoint que he preparat i us ensenyo el programa i el que treballarem. Al ser una assignatura que treballem a través de l'art, també veureu que és una assignatura molt visual. Per tant, el fer-ho online ens permet també que jo us ensenyi moltes obres, el compartir pantalla i així podeu veure el material gràfic que jo prepararé i que després us enviaré. Comparteixo pantalla per ensenyar-vos aquest PowerPoint que he preparat. Aquí podeu veure, per exemple, en aquest programa, que la primera classe serà sobre aquest món dels colors. Treballarem sobre com i quan apareixen els colors, com aconseguir entintar aquests colors, quins colors hi havia en el món medieval, què significaven, quina interpretació els hi donem, quina interpretació els hi donem amb el món cristià i si hi ha colors segons les classes socials o no. També treballarem altres coses diverses. Per exemple, els animals fantàstics, aquest imaginari de grius, de sirenes, que ens interessa per veure on els trobàvem i que avui en dia els podem veure als capitells, per exemple, dels monestirs, i nosaltres veurem d'on sorgeixen tots aquests animals fantàstics, on els trobem avui en dia i què significaven, de quina tradició venien. I igual que aquests animals fantàstics, doncs és també molt interessant i la següent classe treballarem sobre els animals reals també. Com us ensenyava, aquests animals fantàstics i on trobar-los, us he posat una imatge d'un griu i una imatge d'una sirena de doble cua i també aquests animals reals, com us comentava, el lleó o les aus, quina significació tenen en el món medieval i per què i com ens han arribat fins a nosaltres. També us ensenyo la següent diapositiva, que és sobre el regne d'Artús, el rei Artur. Plantejarem què hi ha de veritat i què hi ha de mite en el mite del rei Artur, quins reis possiblement inspiressin la figura del rei Artur. Parlarem sobre el Sant Grial, que és una temàtica que ens ha arribat fins avui en dia, amb moltíssima representació al món cristià, als mites medievals i fins i tot a la iconografia religiosa i fins i tot en orfebreria s'ha treballat molt amb aquesta imatge del Sant Grial i serà un tema molt interessant. I per últim, els dos últims temes, les dues últimes classes, parlarem del Preste Joan, una història que és molt interessant i que estudiarem en profunditat, també amb molta representació a la literatura i l'art. I per últim, per acabar el curs, aquest curs que acabarem al gener, a finals de desembre, principis de gener, doncs acabarem amb el mite dels tres reis mags, que és una tradició que ens ha arribat, que està molt present avui encara en el nostre dia a dia, i ens preguntarem, com veieu, si eren mags o eren savis, si venien o no d'Orient, d'on venien, per què representem tres, per què tenen aquest nom i com ha evolucionat la representació tant del mite dels tres reis mags
del mite en si, no? Com ha evolucionat, com aquesta representació artística d'aquest mite. Finalment, doncs, dir-vos que serà un curs molt entretingut i serà un curs que aprendrem moltes coses, farem tot aquest viatge pel món imaginari de l'edat mitjana i que espero trobar-vos i espero que us agradi i que ens veiem aviat.